El temps. Inexorable. Inevitablement ràpid i de vegades lent i interminable. Però sempre cap endavant. Passant sense poder aturar-lo. Ho aprofitem? O ho deixem perdre? Farem 4 càlculs que ens donaran una perspectiva diferent habitualment no contemplada. Al llarg d'una vida i en complir els 80 anys, des dels 20 fins als 70 i a raó de 8 hores per 220 dies feiners, haurem passat 10,45 anys d'aquests 80, treballant. Amb una mitjana de 7 hores diàries, 24 anys dormint. Amb 75 minuts diaris per esmorzar, dinar i sopar, haurem passat 4,16 anys menjant. A 15 minuts diaris, 304 dies asseguts o davant de la tassa del vàter. 254 dies, netejant, recollint i ordenant la nostra llar. A una mitjana de 10 minuts, 7 mesos de la nostra vida a la dutxa. A una hora diària, 3,3 anys mirant la televisió. 3,3 anys dedicats a esport i oci. 3,3 anys, cuinant. 3,3 anys comprant. 3,3 anys conduint. I 3,3 anys, mirant el mòbil i xarxes. No ens oblidarem d'un total de 4 anys sencers, estudiant. Només queda una pregunta. Ja saps què faràs amb els 16 anys que et queden lliures?